amb un tema d'un dels grans noms de la Big Band de totes les èpoques, que era el senyor Thad Jones, que tenia una Big Band amb el seu soci, que es deia Mel Lewis, era bateria, i el Thad Jones era compositor i trompetista, i aquest tema es diu Walking About. Thank you.
un estàndard, un dels estàndards de jazz més coneguts, que es diu All of Me, amb un arranjament del gran Thad Jones. Tenim un convidat especial aquesta nit, que és un senyor de Califòrnia, que viu a Barcelona des del segle XV, jo crec, pràcticament, i és professor de tots els conservatoris de la comarca, pràcticament. I és com el mestre de generacions de trompetistes de Catalunya, d'Andorra i de puestos raros. És de Long Beach, Califòrnia, el senyor Matthew Simon, a la primera trompeta. El senyor Simon ensolejarà aquest tema que es diu All of Me. Thank you.